foscor del capvespre. Rere els vidres, la foscor del capvespre se'n fa un raig de claror i em rebenen per uns instants el teu mirar orgullós i m'envolta amb les sentors del teu perfum i apareixen les sempre ufanoses circumstancials conciliacions que em colpejaven els sentits d'un fals esper de les ronces del temps ja han morit. Bé, aquest també és un ajudet. Aquest va sorgir parlant amb una noia que més o menys de la meva edat, soltera. Però en molt bona posició i ens vam trobar pel carrer i em va comentar, diu, no saps? Va dir el nom del senyor, molt normalment. Diu, l'han ingressat en una clínica, millor dit, en una residència. I diu, bueno, el normal d'avui dia, no? La gent gran ens han de fer càrrec que quasi tots hi farem cap en una residència. I em va dir, sí, però tu és diferent. Dic, no, jo seré igual que els altres. Diu, no, diu, perquè tu tens filles i en tu et cuidaran les filles. I bueno, fins al públic, no? I em dic, però tu també tens un germà, també et pot cuidar el germà. Diu, no, jo el tinc més malament. I arrel d'aquesta conversa va sortir aquest poema, estic molt content. Ella està en bona posició, o sigui que... Però també ho haig de dir, i em sap molt greu. I és que avui dia també es troba en una situació d'aquestes malalties de moda. El vas titular Parlant amb tu. I diu, parlant amb tu, he mirat els ulls i he vist en el fons de t'agrada la roja d'una viva i plàcida tardor. Mancada tan sols, potser, d'uns altres llavis que es fessin sentir de l'amor la veritable tendresa. Això m'ha semblat veure parlant amb tu. Bé.